formada per un conjunt de melodies típiques dels nostres pobles. La jota, tal com la coneixem avui en dia, és fruit dels arranjaments fets als anys 80 pel grup de ball existent, donant-li un caràcter enèrgic i de lluïment. Avui en dia és l'única jota de ball que s'ha conservat i es continua ballant en totes les festes de Nicarlandes. Amb tots vostès, la jota balla la jota del Perú. És un ball de parelles soltes de ritme alegre i viu que té el seu origen en les terres castellanoamericanes. Aquest origen es deixa notar en moltes de les lletres de les cançons. La
peça de ball que esta vesprada balla la sota es va popularitzar a la localitat de Llucena. El grup de danses la sota balla les seguidilles de Llucena. Thank you.
El ball del carrer del Carme és, sense cap dubte, el ball més característic de Benicarló i l'únic del seu gènere a la nostra comarca. Es tracta d'un ball anomenat de lanceros, inspirat amb els rigodons o minuets francesos, populars a la cort del segle XVIII i que la gent del poble Valls intentava imitar com a signe de distinció. El ball arriba a Benicarló l'any 1910, quan una mestra francesa el va ensenyar a uns pocs xiquets del carrer del Carmen, aprofitant músiques ja existents. Amb el temps, el ball es va popularitzar i s'ha consolidat com a senya benicarlanda que encara es balla a les festes patronals i a la Mare de Déu del Carmen. Amb tots vostès, el grup de danses La Sota, amb el ball del carrer del Carmen. Thank you.
i si abans era Vinaròs qui ballava la seva càmera, tenim ara l'oportunitat de conèixer la de Benicarló. Els jornalers de la comarca s'organitzaven en grups de treball anomenats camarades per anar a treballar a les finques com a temporers. En el seu temps lliure, i com que no tenien cap altra mena de barco, s'ajuntaven per cantar el ballar amb temàtica de treball i de la gent que composava aquest grup. De les lletres i la música que ens ha arribat a l'actualitat, oferim una xicoteta mostra en les camarades de Benicarló, interpretada pel grup de danses La Sotà.
y a la cámara de Benicarló, el grupo de dances La Sota, organizadora de esta primera trobada, tanca la seva actuación. Un fuerte aplaudiment per a ellos. Trobada, és el moment per als agraïments. En primer lloc, a l'Ajuntament de Benicarló per recolzar la proposta del grup de danses La Sota. En segon lloc, i no per això menys important, al públic assistent a esta trobada. Sense tots vosaltres la nostra tasca no tindria sentit. I ara demanem la presència en l'escenari de la nostra dama, la senyoreta Raquel García Miralles, i de la presidenta de la Sota, Remedios Burriel. Un fort aplaudiment per a ella, per favor. Remi i Raquel seran les encarregades d'entregar un xicotet record als grups participants en esta primera trobada. Així, demanem en primer lloc que pugen a l'escenari els representants del grup de danses Lo Cirilo d'Alcalà. Un fort aplaudiment per a ells i moltíssimes gràcies per participar en esta trobada. Reclamem ara la presència en l'escenari de representants de la colla de dansaires de Càlig. Besitos i fotos i moltíssimes gràcies. I és el tornarà del grup de danses magdaleneres. Els seus representants, per favor. Jo ja ho sé que ho estic dient tot el rato, però moltes gràcies a tots. Demanem ara que els representants del grup folclòric Les Camarades de Vinaròs pugen a l'escenari. Senyor president. També per a ells el xicotet detall que els entrega la nostra dama i la nostra presidenta. Gràcies a vosaltres. I també, com no, el nostre reconeixement per als amics de Veniu a Cantar, fidels companys de La Sota, en este camí de recuperació del nostre patrimoni. Sí, sí, per a vosaltres. Moltes gràcies. I per tancar l'entrega d'obsequis, reclamem la presència en l'escenari de la vicepresidenta del grup de música i danses La Sota, Alicia Salvador. La nostra presidenta li farà entrega també d'un regal. Thank you.
ara la nostra presidenta, Reme Burriel, ens vol dirigir unes paraules a tots. Jo només volia també donar les gràcies a Natàlia per haver acceptat avui presentar-se a trobar a Natàlia. I també un xicotet detall a la dama de la Raquel, la dama de la nostra entitat, que enguany ens representaran les festes patronals. Raquel, gràcies. També voldria agrair a tots els grups participants per haver vingut, al veniu a cantar pel vostre apoyo, moltes gràcies, i a tots els balladors i balladores de la Sotà pel vostre esforç. Moltíssimes gràcies per la part que me toqui. I ara sí, no hi ha millor forma de tancar esta primera ballada, esta primera trobada, ballant tots junts un dels balls més representatius de Benicarló, el ball del carrer del Carme. Demanem a tots els grups participants que en acabar no se'n vagin perquè volem fer una foto de grup que ens servisca per a recordar esta estupenda trobada de germanor. I amb tots vostès, el grup de danses Lo Cirilo d'Alcalà, la colla de dansaires de Cal, el grup de danses Magdaleneres, grup folclòric Les Camarades de Vinaròs i el grup de danses La Sotà de Benicarló. Moltes gràcies a tots per la seva presència i, si Déu vol, fins l'any que ve. Gracias.